El 47,7% dels menors de 25 anys està en l'atur. Des de 2008, més de 1,2 milions de joves d'entre 18 i 35 anys han emigrat d'Espanya. Més de 170.000 són valencians i valencianes. Des de 2011, la població activa s'ha reduït en 550.000 persones. I n'hi ha 800.000 treballs indefinits menys. Volem que tornen. For a long time, my darling, I've waited for the sweet words you never would say. Un país que expulsa els seus joves no té futur. At last, all my fond hopes have vanished, for they say that you're going away. Then consent by my side if you love me. El 20 de desembre tenim l'oportunitat de construir un futur digne. Just remember the red river.